I l'anunci també hi surt tu? Hola, jo em dic Sergi, vivim a Mainz, a prop de Frankfurt, i hem vingut aquí amb molta gent, molts altres catalans que viuen aquí a Frankfurt també, perquè avui hem vist les notícies i hem flipat amb el que està passant a casa nostra. Aquests espanyols ens estan trepitjant la democràcia, no ens deixen decidir el nostre futur i bueno, el que ha passat avui ja no té res a veure amb decidir o no decidir, independents o no, però estem flipant tant que hem vingut tots aquí, davant del consolat espanyol de Frankfurt, per demostrar-los doncs, que nosaltres també estem amb la gent de Catalunya, encara que visquem aquí, que nosaltres també volem votar, de fet molts de nosaltres ja ho hem fet, i no ens doblegaran. El dia 1 d'octubre serem a Catalunya per votar sí, per votar no algú potser, però volem votar i volem decidir el nostre futur. Visca Catalunya! Visca!